I aquí venim a... Entrega de les signatures i dels acords dels plens dels ajuntaments del Penedès que han recolzat aquestes peticions que fem a la Generalitat. Que bàsicament el que estem reclamant és que se solucionin els greus problemes que tenim sanitaris a la comarca, com llistes d'espera, dificultat per l'atenció telefònica, falta de personal de sanitat, metges i infermeres. Tot això vol dir que demanem que un 25% del pressupost de la Conselleria de Sanitat es dediqui a l'assistència primària. Molt bé. I que es contracti a la comarca més metges i infermeres. Molt bé. Un 35% és el que creiem que faria falta. Molt bé. I avui entregueu quantes firmes tenen? Portem 2.081 signatures. Molt bé. I l'entregueu a la Conselleria? Ho entreguem a la Conselleria i esperem que ens donin resposta el més aviat possible. Molt bé. Pues vinga, anem a entregar les firmes aquí, al registre d'entrades. Hola. Algunas de las cosas que demanen es reduir las listas d'espera, més recursos per la primària, recuperar la visita presencial, agilitzar el sistema per demanar hora, destinar més diners a les visites, destinar més temps a les visites, millorar l'assistència als hospitals, reduir les llistes d'espera, millorar l'atenció a salut mental, millorar l'atenció de salut al domicili. Vale, entonces lo que hacéis aquí en la María Blanca es dar apoyo a todas estas reivindicaciones al Penedés, ¿no? Es así. Y también que vean que la María Blanca está apoyando estas plataformas que están haciendo al resto del territorio. ¿Vale? Bueno, muchas gracias. También está aquí Antonio Ibáñez, nuestro amigo de Sagrera, y el Antonio López del Baix Valle, ¿vale? Venga, gracias.